Bé, moltes gràcies per fer aquest esforç contenint el temps, que és molt difícil. Ara té la paraula en David Cao, que és un dels pensadors d'aquesta jornada. És professor lector Serra Húnter a la Universitat de Barcelona, institució en la qual també ha exercit com a professor associat des del 16 al 20, compaginant la darrera condició amb la docència i l'ensenyament secundari des del 2014, i entre les seves línies de treball principalment destaquen l'estudi de la sociabilitat i les elites i el poder local a la segona meitat del segle XIX, i especialment els darrers anys la seva tasca d'investigació s'ha centrat en els estudis sobre les identitats, les memòries locals i regionals. Entre les seves publicacions més recents destaquen Iconos i Sanctorums de la Pàtria, les Galeries de Ciudadanos Ilustres en Catalunya i Balears, 1871-1923, Passado y Memoria, publicat 2022, i Place and Local Identity in the North, in the Europe of Nations, Catalonia and its Cities in the Restoration of Spain, del 1875 al 1923, a la prestigiosa Nations and Nationalism, del 23, i referent al món associatiu, la seva darrera publicació en el volum del Congrés de Coordinadora, el 21, és l'Ateneu com a artefacte i agent de la modernitat contemporània, la Catalunya del 800 com a cas d'estudi i reflexió. I li passem la paraula per parlar d'aquests espais d'oci en relació i comunicació per a una nova societat. Perfecte. Gràcies, Òscar, per la presentació. Jo segurament no tinc la feina tan avançada com en Quintí, que ha quedat claríssim que domina moltíssim el tema i que no tindrà problema, no ha tingut problema, diguéssim, de trobar materials, a diferència d'altres companys que més aviat estaven espantats, no?, perquè les seves temàtiques no han donat lloc a un nombre d'estudis tan elevat. Per tant, la primera advertència i delimitació prèvia que voldria fer és que aquest és un treball en curs i que els resultats que compartiré ara són provisionals i també les valoracions que faré. Hi he aplicat de moment una limitació territorial molt clara, que és centrar-me només en el cas de Catalunya i en els estudis dels darrers 50 anys, però que de fet són en aquestes dècades quan s'han fet bona part de les recerques sobre el món associatiu. Per tant, diria que no ens deixem gaire res que sigui especialment rellevant. M'he centrat en aquella sociabilitat més formal i sobretot en els espais, per dir-ho d'alguna manera, d'oci. És a dir, ja sé, i ara en tot cas problematitzaré el mateix plantejament que faig, però en aquells espais, diguem-ne, que més enllà dels objectius associatius explícits que tingui cada entitat, tenen com a raó de ser la voluntat de compartir temps i espai. I per tant, fonamentalment, això vol dir que m'he centrat en l'associacionisme recreatiu, cultural, per tant, en ateneus, en casinos, també en l'associacionisme musical, teatral, les societats corals, aquest tipus una mica de segment associatiu. He deixat al marge, per tant, l'associacionisme mutual, sindical, cooperatiu, sabent, a més, que la Catalina ho tractaria, i també el polític, sabent que en Lluís Ferran Toledano o la mateixa Esther García, etcètera, ho tindrien en compte respecte a les famílies polítiques de les quals s'han ocupat. Dic que, evidentment, aquest plantejament és molt fàcil de problematitzar perquè la realitat associativa sabem que és molt voluble, amb unes fronteres molt poroses. Ha quedat claríssim amb la intervenció de la Catalina, que ens ha posat exemples concrets de com al final les mutualitats, els casinos, la voluntat d'instrucció i d'ensenyament, sovint, sobretot, en les iniciatives que venen del sector subaltern, solen anar junts. I, de fet, tenim monografies que ens estan mostrant això d'una manera claríssima. Per exemple, el casino de Cadaqués, que està estudiat per Santiago Quesada, neix com una societat mutual, la benèfica, i amb el pas dels anys es converteix fonamentalment en una societat recreativa. Però també tenim els casos inversos. Ara un d'ha estudiat molt recentment per la Maria Favà, que és l'Aliança del Poblenou, que neix com a societat recreativa i cultural i que amb el pas dels anys, en canvi, adopta funcions assistencials afegides a aquestes primeres amb les quals havia començat. Però, en tot cas, sabent que la realitat és molt polièdrica i magmàtica, cal, al final, delimitar una mica l'objecte d'estudi, i això és el que he procurat fer. Unes primeres constatacions molt generals que es poden fer és que en els darrers anys, i quan dic els darrers són ben bé els darrers, s'ha fet moltíssima feina. Per tant, potser aquesta és una de les excepcions respecte a les intervencions del matí, no?, que hi havia la sensació bastant generalitzada que en els darrers 20 anys s'havia avançat poc
o en alguns temes més, com el carlisme i en certa mesura el republicanisme, però respecte a moltes altres qüestions gairebé ens havíem quedat igual que en el tombant del segle XX al XXI. En canvi, en el món associatiu s'ha avançat molt en el cas català en els darrers 10 anys, diguem. El 2014, aproximadament, jo estava fent un estat de la qüestió sobre el món associatiu i llavors jo vaig afirmar, i me'n vaig arrepentir immediatament després de publicar-ho, que mirant enrere, tot i que no és mentida el que afirmava, l'última dècada, des del 2003 fins al 2014, més o menys quan estava escrivint allò, ja s'estava notant un cert reflux de l'ús de la categoria de sociabilitat i que ja no hi havia tant interès pels estudis sobre el món associatiu com hi havia hagut durant la dècada dels 90 i fins a aquest tombant de segle. Va ser dir això i immediatament es va posar en marxa la maquinària ISOCAC de la Universitat Rovira i Virgili amb dos projectes i més de finançats, la Montserrat Duc, en Ramon Arnabat, en Josep Maria Pons i Altés i molts altres, i des de l'any 15 fins al 20 han publicat moltíssim i han publicat coses molt interessants i que són d'absoluta referència i que ens han fet avançar molt en aquest sentit. Jo sí que tinc la percepció que hi ha una diferència molt clara en aquestes dues onades. La primera onada, als anys 90 i començaments del 2000, la moda de la sociabilitat va ser molt generalitzada i va ser una cosa molt més coral. Aquesta vegada jo diria que ha sigut un rebrot molt focalitzat en el cas, diguéssim, català, i protagonitzat per aquest equip de recerca. I ja no m'atreveixo a dir-ho, però és probable que ara, passats aquests anys, tornem a estar en una fase més aviat de reflux i de baixada. Però en tot cas, això ja ho anirem veient. Hi ha hagut altres iniciatives també rellevants, per exemple, la beca Terra d'Ateneus, que va començar l'any 2014, que aquest any és la 11a convocatòria i que fins ara ha donat lloc a 8 monografies que ja existeixen físicament i, per tant, això vol dir que n'hi ha alguna altra ja en procés. I fruit de la combinació de l'Institut Ramon Muntaner, que està darrere de la beca de Terra d'Ateneus, juntament amb altres entitats, i de l'esforç de l'ISOCAC, tenim també una base de dades d'accés públic sobre l'associacionisme català contemporani, que també és un pas endavant important per alimentar noves recerques. Per tant, una mica aquesta seria la primera aproximació que hem avançat i molt en els darrers anys i sobretot fruit de l'esforç que ve d'uns agents molt concrets. Per intentar traçar una mica un panorama una mica més complet, intentaré conduir l'explicació a través de 4 eixos. El primer, que és el territorial, és allò on m'he extès més i després, a mesura que avançava en la preparació, ho he anat sintetitzant perquè veia que si no marxava del temps disponible. Seguiré un eix territorial, un eix cronològic, un eix tipològic i un altre en què molt breument plantejo la relació de l'associacionisme amb altres variables o fenòmens. Què vull dir amb l'eix territorial? Divideixo això en 3 nivells. El primer nivell territorial és quin lloc ocupa el món associatiu català dins l'Espanya contemporània. Aquí els treballs de Ramon Arnabat i companyia, que ja li dic que estaria referenciant contínuament, ens ha fet avançar molt en els darrers anys. S'havia convertit en una mena de tòpic pensar que la Catalunya contemporània tenia en un dels seus trets diferencials el fet de disposar d'un teixit associatiu especialment dens i diversificat a diferència d'altres regions espanyoles. I això s'havia convertit en una mena de lloc comú que permetia articular, tot i que no s'havia arribat a desenvolupar argumentalment això amb força, però permetia, si més no, insinuar la independència de la societat civil catalana respecte a l'Estat, per exemple, o senzillament enfatitzar la singularitat catalana respecte a altres regions. Si més no, tenia virtualitats aquest tipus de plantejament en aquesta línia. El que vull accentuar, però, és que aquest lloc comú, que d'alguna manera repetíem, no estava fonamentat en una base empírica. A partir d'ara, amb els treballs de l'equip ISOCAC, tenim evidències empíriques que refermen que efectivament això és així. És veritat que abans d'aquests treballs que estic esmentant ja hi havia hagut aportacions prèvies, per exemple, del GEAS de la Universitat de Castilla-La Mancha o de l'Helena Maza des de Valladolid, que ja permetien veure que Catalunya ocupava un lloc pioner i singular en el conjunt espanyol pel que fa a nombre d'entitats, a diversificació del teixit associatiu, de densitat i, per tant, de relació associacions-població total. Però ara insisteixo que tenim moltes més dades i molt més
contrastades per veure que això és així i que Balears i el País Valencià, en termes generals, ocupen també les primeres posicions en aquestes comparatives regionals. Aquest tipus de lectures que són de caràcter comparatiu i regional són més fàcils de fer a partir de la Llei d'Associacions del 1887, justament perquè la Llei d'Associacions motiva el registre de les entitats i, per tant, tot això motiva la possibilitat d'un tractament estadístic que, per les dècades anteriors, resulta més difícil, no necessàriament impossible, i, de fet, Ramon Arnalat i companyia han aportat també algunes dades menys completes per la dècada de 1860 respecte a associacions científiques, recreatives, culturals, aquestes en les quals dic que em centraria, i dins específicament del nostre període, i corroboren això que estaven dient, que Catalunya està al capdavant de l'associacionisme científic i que Balears i el País Valencià també estan molt ben posicionades i que passa quelcom semblant respecte a l'àmbit recreatiu i cultural. En un segon nivell territorial és quines visions de conjunt tenim de l'associacionisme català. Aquí, de nou, ens fan fer un salt endavant molt important Ramon Arnabat, Xavier Ferrer i d'altres persones vinculades a l'ISOCAC. Sí que tenim uns treballs previs que havien sigut rellevants, especialment fins ara, que són els de Pere Solà, que ja són clàssics indiscutibles, bàsicament perquè eren gairebé els de Pere Solà, gairebé els únics treballs que adoptaven un marc que no era el purament municipal o de l'entitat concreta i donava visions provincials. Hi havia treballat, com sabeu molt bé, les províncies de Girona, de Barcelona i de Tarragona, però jo diria que amb totes les limitacions, perquè en té moltes, la base de dades que abans esmentava, amb les limitacions que té, supera algunes de les febleses de les dades que portava Pere Solà, que eren molt més dependents d'una única font. Ara estic accentuant potser una mica fins a la caricatura el que estic dient, però en tot cas les dades de Pere Solà depenien molt principalment dels registres del govern civil, en canvi les dades que porta la base de dades de l'associacionisme català contemporani són fruit d'un agregat de fonts molt més diverses i, per tant, des del meu punt de vista, més vàlides. A més, s'ha fet un esforç, un exercici per part de Ramon Arnabat i altres col·laboradors de desglossar aquestes dades agregades per comarques. I això pràcticament no ho havíem tingut mai amb la claredat que ho tenim ara, perquè a més s'ha fet un esforç per cartografiar aquests fenòmens en el territori, i això ens permet veure algunes coses que són rellevants, distingir dues grans àrees, per exemple, Catalunya, unes amb molt associacionisme i des de força d'hora, i aquí destaquen dos grups de comarques, unes comarques barcelonines, que algunes són, evidentment, Barcelona i litorals, però també comarques barcelonines de l'interior, seguint els eixos del Llobregat, Cardener i del Ter, i també una altra àrea molt densa des del punt de vista associatiu, que és el que avui en diríem l'àrea metropolitana de Tarragona. I, en canvi, el contrast, bona part de les comarques de Lleida, però sobretot no tant del Segrià i del Pla d'Urgell, sinó allò de la Noguera cap al nord, per dir-ho així ràpid. Això ens ha permès també veure d'una manera molt més clara que hi ha una correlació entre les zones més poblades, més urbanitzades i que econòmicament responen a la lògica industrial i d'especialització agrícola i comercial amb les que tenen més associacionisme i que allà on hi ha més associacions, que això també ho podíem suposar, però insisteixo que ara tenim una base empírica que fa això molt més evident, que allà on hi ha més associacions hi ha també més diversitat tipològica d'associacions. També tenim una certa idea, a partir d'aquests mateixos treballs, de com es distribueix dins de cada comarca l'associacionisme. I trobem casos en què es troba molt més concentrat en les grans poblacions i en la capital i en altres casos en què es troba distribuït d'una forma més uniforme, per dir-ho així. Aquí sí que en aquest nivell intracomarcal hi ha algunes limitacions que en futurs treballs hauríem d'intentar superar. Una que jo diria que és relativament fàcil de superar amb les mateixes dades de la base de dades i és que amb els treballs publicats per Ramon Arnabat i d'altres han treballat sobretot amb una cronologia, amb un segment cronològic molt ampli, que és 1868-1938, i interessaria veure, és a dir, segmentar en subperíodes aquesta evolució i, per tant, veure què passa exactament en els anys que a nosaltres ens interessen aquí, que són els anys 60-80, a grans trets.
I també trobar el per què. És a dir, ara tenim la fotografia que ens ensenya que en unes comarques l'associacionisme està més concentrat en unes poblacions determinades i en altres menys, però no tenim les claus explicatives de per què això succeeix, tot i que evidentment tots podem fer les nostres càbales i suposicions i hipòtesis, però hi ha algun cas que és bastant sorprenent, per exemple el cas d'Osona, que és una de les comarques que sempre està en la franja mitjana alta, pel que fa a densitat associativa, nombre total d'associacions, etc., i que en canvi acumula molts municipis sense cap mena de teixit associatiu. Per tant, crec que aquí hauríem d'aprofundir en aquestes lectures ja més en clau micro. I això em porta a fer una de les observacions que ja em portarà a l'últim apartat territorial, que és el número 3, que ens manquen molts estudis comarcals. Ara fa uns instants en Quintí també el reclamava, per dir-ho així, i és que realment no hi ha estudis que adoptin la comarca com a àmbit d'estudi, la qual cosa sobretot aniria bé per veure aquestes realitats contrastades, sobretot. I aquest joc entre la capital, que normalment són ciutats o viles amb una certa força, i altres nuclis que són profundament de poblament dispers i amb unes activitats econòmiques que són de tota una altra naturalesa i que, per tant, el milieu social també és completament distint. De fet, només tenim a nivell comarcal estudiat una mica el cas del Segre i del Pla d'Urgell amb un treball recent de la Montse Bages i d'en Gerard Pamplona i tenim treballat el cas del Penedès històric, per tant, en sentit ampli per part d'en Ramon Arnabat i, en certa mesura, la Rosa Maria Gil, les comarques gironines, a partir d'un treball de camp molt ampli en el qual hi van intervenir diverses persones, entre les quals també l'Arola, per exemple, pel cas de la Cerdanya, va tenir la seva participació. Per tant, va ser un treball aquell coral, Una de les conclusions que em sembla que són rellevants també a les quals arriben Ramon Arnabat i d'altres quan fan aquests estudis molt i molt recents és que una de les singularitats del cas català és la capilaritat del fenomen associatiu, és a dir, que no és només present a les grans capitals, sinó que és molt fort també a les ciutats mitjanes i fins i tot a les viles que tenen 4-5 mil habitants o fins i tot inferiors. Si fem una relació de quines són el 1860 les poblacions que estan a l'entorn dels 10.000 habitants i que tenen una certa capitalitat, no necessàriament provincial, però sí, per exemple, de partit judicial, ens sortirien 15 o 16 poblacions. Que tinguin una monografia, un llibre dedicat al teixit associatiu, només tenim en aquests moments el cas de Badalona i que a més és un teixit associatiu que pràcticament es desenvolupa a partir de finals dels anys 70, el cas de Reus, molt ben treballat, per Pere Anguera, que ha estat esmentat en diverses ocasions en la jornada d'avui, el cas de Terrassa, per part de Lourdes Plans, i el cas de Vic, que em vaig ocupar jo mateix. I després hi ha capítols de llibre i articles desiguals en aquest sentit, alguns realment aportacions que són molt rellevants, ho dic perquè fer aquesta diferenciació de monografia i capítol de llibre sembla que estableixis una jerarquia molt clara. N'hi ha referits a Figueres, de Testart, referits a Girona, d'en Joaquim Maria Puigverd i de la Mònica Bosch, a Lleida, d'en Quintí Casals, de Barrull, de Bages i Pamplona, hi ha treballs referents a Tortosa de Gramunt, etc. Però si fem el balanç de conjunt, el que acabem trobant és que no tenim coneixement aproximadament de la meitat d'aquestes ciutats que conformen la xarxa urbana catalana. Cap mena de coneixement pràcticament i que l'altra meitat el coneixem d'una manera desigual. Per tant, jo crec que aquí hi ha claríssimament molt camí per córrer i sí que és veritat que tenim algunes poques monografies dedicades a altres poblacions que no responen a aquesta tipologia que deia, com és el cas de Sant Feliu de Llobregat, de Palafrugell, de la Seu d'Urgell, per exemple un article de Josep Albert Planes, o de la Selva del Camp amb una monografia de Guillem Puig. Si entrem en l'eix cronològic, i veig que ja vaig tard, que se m'acabarà el temps, oi que sí, Òscar? El que podem veure és el següent, és a dir, si agafem de nou els treballs més recents que tenim, que són els de Ramon Arnabat, Xavier Ferrer i d'altres, posen molt i molt èmfasi en la llei d'associacions del 1887 com un punt d'inflexió claríssim en la dinàmica associativa. Per tant, marca aquest abans i un després i de fet ells parlen dels anys 1820 fins al 1827 com d'una etapa de naixement i creixement del fenomen associatiu, mentre que l'altra fase, a partir del 88, parlen d'expansió o de desplegament. Més específicament, Ramon Arnabat en un altre treball, per a la cronologia aquesta que ens interessa a nosaltres, parla que és una fase d'impuls i de creixement.
Jo diria que si filem una mica més prim i ens fixem en els anys concretament del sexenni, no tenim un coneixement precís de com evoluciona el món associatiu en els anys del sexenni. Almenys és una de les conclusions claríssimes a les quals arribo. Aquí tornem a un d'aquells implícits. Solem associar la idea de que com que per primera vegada hi ha un reconeixement explícit de drets i llibertats amplis i inclòs en aquí la llibertat de reunió i d'associació, això provoca un desplegament importantíssim del moviment associatiu. I efectivament és així i la intervenció de la Catalina en aquest sentit ha estat molt il·lustrativa. Però jo diria que això succeeix d'una manera molt clara amb l'associacionisme federalista i amb l'internacionalisme obrer i potser amb altres organitzacions com les mutuals, sindicals, etc. Però no tinc tan clar, i fins i tot més aviat al contrari, que fossin uns anys especialment bons per aquest associacionisme d'oci del qual estàvem parlant ara. No tinc tan clar que siguin uns anys d'expansió pels casinos, o pels ateneus, o fins i tot per les societats corals. Si més no, no tenim dades que ens corroborin que això és així. I de fet, si mirem algunes monografies sobre entitats concretes que tenim, i és veritat que ara en diré quatre i que tres responen, o que dues responen d'una manera molt clara a una sociabilitat patrícia, les altres dues no tant, sociabilitat més menestral i l'altra fins i tot popular, estic parlant de l'Ateneu Barcelonès, del Cercle Literari de Vic, del Centre de Lectura de Reus, de l'Ateneu Igualadí de la Classe Obrera. Si mirem les monografies, les quatre coincideixen en dir que aquells no són anys especialment bons per a aquestes entitats. De fet, per exemple, sabem que el cas de l'Ateneu Igualadí de la Classe Obrera és destruït, no?, pels carlins. Per tant, aquí també hi ha aquesta variable de la guerra que afecta l'associacionisme i que no s'ha estudiat en absolut fins ara. En el cas del teixit associatiu de Vic, que vaig intentar fer una seqüència evolutiva allò cada cinc anys, de fet vaig trobar que el 1870 hi havia menys associacions que el 65 i que el 75 n'hi havia menys que el 70. I que de fet el nivell d'associacions que hi havia el 65 en el cas de Vic no s'assoleix de nou fins l'any 85. Per tant, aquí aquesta equivalència de sexenni i expansió associativa quedaria trencada. Sí que és veritat que el cas de Vic té moltes especificitats, per començar, que no vull tirar del tòpic, però que evidentment no era un centre d'internacionalisme bakuninista, ni tampoc res que se li assembli, i que a més la sociabilitat política va costar molt que hi arrelés i que no hi tenia una presència extraordinària. Però en tot cas, em sembla que com a mínim el cas de Vic ens ha d'alertar que aquí, com a mínim, hi ha dinàmiques locals molt diferenciades, segur. I que, en tot cas, en aquest segment que comentava, crec que haurien de tenir una mirada distinta al segment associatiu que ha treballat la Catalina. Pel que fa a la dimensió tipològica, bàsicament distingeixo ara per anar ràpid tres tipologies. Els ateneus, com a epígon, no?, com a reflex de l'associacionisme més cultural i científic, segons com, els casinos, com a representant d'aquest associacionisme més recreatiu, i les societats corals per tenir una representació d'aquest món més literari, musical, artístic. La visió quantitativa de conjunt que ens aporten els treballs de Ramon Arnabat i companyia ens indiquen que amb molta diferència el que és més important pel que fa a nombre d'entitats i per tant de pes específic és l'associacionisme recreatiu, que pràcticament significa en l'any 1882, en dades pel conjunt d'Espanya, dos terços del món associatiu total, aquest món recreatiu. I per tant són molt minoritàries comparativament, les literàries, musicals, corals, recreatives, recreatives no científiques, instructives, etc. I per contra, paradoxalment, resulta que aquells que tenim més ben treballats són els ateneus. Tenim més ben treballats, més a fons els ateneus que no pas, per exemple, els casinos. De fet, tenim visions de conjunt del fenomen ateneístic a Catalunya, treballs de l'Amàlia Bosch, de Giovanni Catini, del Ramon Arnabat, d'en Xavier Ferrer, de la Montserrat Duquín, Joaquim Nadal. Tenim monografies d'entitats concretes de l'Ateneu Barcelonès, Centre de Lectura de Reus, els casos de Vic i Igualada que esmentava abans. Tenim capítols sobre l'Ateneu Català de la Classe Obrera de Manuel Vicente, que ha estat esmentat anteriorment, de l'Ateneu Mataronès i d'altres, que ara no cal fer tota la numeració. I en canvi, respecte als casinos, sí que tenim monografies concretes, Casino de Vic, el Gerundense, treballat per exemple per la Mònica Bosch aquí present, la Constància per part de Lluís Esteve, el Figuerense per part d'Albert Tastart, el Menestral Figuerenc per part de l'Erica Serna, etc. Però no tenim cap visió de conjunt de com es desplega aquest associacionisme recreatiu a Catalunya. Per tant, aquesta és una mancança
molt clara. I pel que fa a l'associacionisme musical i a les societats corals en particular, diria que el treball de referència pel que fa a aquest desplegament territorial continua sent el de Jaume Carbonell, que ja té 20 anys. Hi ha aportacions molt importants sobre aquest fenomen d'Albert García Balañá, però que no tenen en consideració d'una manera tan clara aquest fenomen fora de Barcelona. Sí que hi ha una aportació molt rellevant que aprofundeix en un territori relativament ampli, que és el de la Conca del Ter, per part de Jaume Illats. I després hi ha monografies dedicats a societats corals concretes, històriques, i com passa aquí amb els ateneus, amb els casinos, etc., aquells privilegiats que tenen monografia són sovint els que han pogut sobreviure 150 anys fins avui, i que per tant vol dir que tenen algú que se'n cuida i que han mantingut, diguéssim, també una mínima documentació per fer possibles aquests exercicis de recerca històrica i de reconstrucció. Pel que fa a com es relaciona l'associacionisme amb altres variables o fenòmens, jo diria que aquí és on tenim alguna de les mancances més rellevants, tot i que de nou, la veritat és que els treballs de Ramon Arnabat molt especialment ens han fet fer un salt qualitatiu molt important. Segurament hem treballat massa el món associatiu des d'una dinàmica molt interna i sense relacionar-lo amb altres realitats coetànies. Potser l'excepció era la relació entre el món associatiu i l'alfabetització, que aquí hi havia treballs de Pere Solà molt valuosos. Aquests treballs de Ramon Arnabat, als quals m'estic referint contínuament, han aprofundit en aquesta relació món associatiu i procés d'alfabetització, però també han intentat relacionar el món associatiu amb el procés d'urbanització, amb l'extensió de les comunicacions i del ferrocarril particularment, amb la premsa i també, d'alguna manera, amb la dinàmica política. Però crec que aquí els treballs de Ramon Arnabat el que fan és dibuixar unes tendències i ara necessitaríem uns treballs qualitatius i molt intensius en recerca per acabar de perfilar les coses, perquè hi ha encara moltíssimes incògnites. Per concloure, que queden 3 minuts i segurament tirant de la generositat del moderador. El resum seria que hem avançat molt, especialment en els darrers anys, i que queda molta feina per fer encara. I per no repetir coses que ja he dit, me'n vaig directament a assenyalar algunes qüestions, algunes idees que podrien encaminar futurs treballs. Una primera cosa que em sembla que és importantíssima i que repica molt amb el que deia la Gemma a la primera intervenció al matí, però que de fet ha estat esmentada amb èmfasis diversos per part de la resta de companys ponents. I és que necessitem molts més treballs que responguin a una lògica comparativa. Necessitem desplegar projectes de recerca amb uns dissenys, diguéssim, de la investigació molt ben fets i uns equips de treball molt ben coordinats. Si no tenim unes metodologies compartides i si no compartim mínimament unes nocions teòriques, els treballs acaben resultant incomparables i per tant no ens deixen avançar. Per tant, jo crec que aquella noció que ens ha llançat la Gemma a primera hora, que és la de la història translocal, és exactament el que hauríem de fer i que crec que a més ho hem de fer amb aquestes dinàmiques col·lectives que exigiran una coordinació molt més intensa per part de tots els que fem investigació en el món local. Un aspecte en el qual hauríem d'aprofundir molt més és en el paper de les dones o el lloc de les dones en aquest teixit associatiu que dèiem. Normalment hem despatxat la qüestió dient que les dones pràcticament eren absents d'aquests espais, però jo crec que aquí hi ha camí per aprofundir molt més en la interpretació d'aquestes absències. Ara, evidentment, no tinc temps de continuar per aquí, però aquest és un forat claríssim. També en el de les influències i motivacions que tenen els promotors per posar en marxa les entitats. És a dir, no ens podem quedar amb una imatge estructural. No podem dir senzillament que les associacions sorgeixen allà on hi ha més urbanització, millors comunicacions i un teixit econòmic determinat. Hi ha també la part de la subjectivitat i per tant hem d'anar a recuperar quins són els arguments fins i tot que es donaven als protagonistes a l'hora d'impulsar les entitats, quins incentius tenien i què buscaven amb aquelles entitats. Per tant, combinar aquesta visió més estructural amb aquesta visió de l'agència individual i col·lectiva que les posa en marxa i que és absolutament necessària. I aquí hi entra una altra cosa on té molt de sentit el plantejament que feia la Gemma a la intervenció al principi, que és el joc de miralls que s'estableix entre les ciutats. I una de les maneres de ser modern a l'època és tenir entitats.
perquè són un símptoma de modernitat i per tant això també crea un cert neguit, no?, i una certa necessitat d'impulsar canvis, que és una cosa que respecte a Lleida va ser estudiada fa anys per Quintí Casals. Un tercer buit que a mi em sembla flagrant és l'estudi sistemàtic de les bases socials del món associatiu. Pràcticament no hi ha ni una monografia que aprofundeixi en el detall de quina base social tenien les entitats. I a vegades hi ha les fonts per fer-ho i no es fa. I per tant ens conformem amb unes etiquetes molt globals, que eren entitats d'elit, que eren entitats de base popular o que eren formades per obrers, com si aquestes categories, senzillament invocant-les, ja fossin perfectament explicatives. I em sembla que estem molt lluny d'això. Una altra qüestió seria estudiar com es projecta el món associatiu cap enfora, és a dir, quina aportació fan al conjunt de la ciutadania i quines relacions mantenen entre elles. Per exemple, quin paper tenen les entitats en el món festiu local, que és un espai de sociabilització informal importantíssim. I per tant, això ens permetria també treballar una mica els confins de la sociabilitat formal amb la informal, que és una altra cosa que hem fet molt poc. Dos últims buits i ara acabo. Un altre buit flagrant, en contrast, en canvi, amb les aportacions que ens indicava en Quintí Casals fa uns minuts, és que quan hem estudiat aquest món associatiu més lliure, és a dir, més promogut directament per la ciutadania, ens hem oblidat absolutament de tota la dimensió material. Sí que en descàrrec nostre és veritat que els grans edificis monumentals, diguéssim, del món associatiu són a partir dels anys 80, i per tant queden una mica fora del nostre període, però es podia estudiar la materialitat fins i tot quan no s'ha conservat a partir de les descripcions textuals, a partir de les fotografies, hi ha elements mobles que fins i tot s'han conservat en alguns casos i que són dispersos en els museus del país, que es podrien posar en valor. Aquí tenim un exemple de que això es pot fer en els treballs molt recents de la Maria Zofaia des d'Évora, per exemple, que podríem aplicar aquí. I un altre element, i amb això sí que acabo, és el tema de les biblioteques i de les lectures. Quintí Casals ha apuntat el tema de les biblioteques més institucionals i promogudes des de les administracions, per dir-ho així, però sabem que el món associatiu també impulsa, i que de fet va ser importantíssim, gabinets de lectura i biblioteques molt rellevants, que han estat parcialment estudiades, és veritat, i segur que tots pensem ara en els estudis de Montserrat Comas, però aquí crec que també hi ha molt camp per córrer, més connectat, si cal, amb com circula la informació i amb la història intel·lectual, fins i tot. Segurament hi ha una altra cosa que hauríem de fer, ara que ens ha fet avançar tant els estudis de Ramon Arnabat i d'altres, i és que hi hagi més ambició interpretativa en els estudis sobre sociabilitat, que potser a vegades han sigut excessivament descriptius, i que per tant hem d'intentar donar aquesta volada més problemàtica en els treballs que desenvolupem a partir d'ara. Gràcies.